Història de Xixona al balcó, capítol 14, Alcoi Xixona, avui 22 d'abril, nostra festa ja quidran nos està. Avui tindria que haver-me alçat a les 4 del matí per pujar al coll a veure la Diana, l'entrada cristiana i l'entrada mora, però no ha sigut possible. Avui el que anem a contar és la relació entre Alcoi i Xixona, protagonitzada per Quico Chacó, el meu avi. Quico Chacó va eixir de jove en la fila dels moros verds i també eixia en Alcoi en la fila del cordó. Després de la Guerra Civil, en 1942, va decidir treure's de nou al carrer als moros verds i com no hi havia tratges en Xixona, el que va fer és llogar dos esquadres d'homes i de dones del cordó i una altra esquadra de la fila moros verds d'Alcoi. I així van eixir l'any 1942 i l'any 1943. En 1944 va tindre un enfrontament dialèctic, per dir-ho d'alguna manera, amb l'alcalde, i com ell era Chacó, va decidir que les moros verds no eixirien al carrer en Xixona, però se'ls van dur al seu mas junt amb la banda l'Aranya d'Albaida i allí van fer festes en el seu mas. En 1945 no es van fer festes de moros i cristians degut a la situació econòmica reinant i sobretot perquè era també el final de la Segona Guerra Mundial. En l'any 1946 ja Quico Chacó es va desvincular un poc de les festes de Xixona perquè els seus fills van decidir, dos d'ells eixir en la canyeta i un altre en els contrabandistes, i ell va continuar eixint en Alcoi, en la fila del cordó, on ho va fer fins mitjans de la dècada dels 50, quan ja tenia 60 anys i va decidir jubilar-se. I això és tot. Ja saps, queda't a casa, jo em quedo a casa. Si vols saber més, busca la pàgina de Facebook Cronista Xixona.